Tots estem exposats a les malalties neurodegeneratives. La recerca científica és bàsica per prevenir-les i curar-les en el futur. És bàsica. Així com millorar la qualitat de vida. La qualitat de vida dels afectats. Aconseguim entre tots. Aconseguim entre tots. Aconseguim entre tots. Aconseguim entre tots que la solidaritat no degeneri. El proper dia 15 de desembre, Andorra té un repte. Andorra té un repte. Tenim un repte. Tenim un repte. Tenim un repte. Sumem esforços. Sumem esforços. Sumem esforços. El 15 de desembre, vine a Andorlàndia i col·labora amb la Marató de TV3. Solidaritza't amb la Marató. Solidaritza't amb la Marató. Solidaritza't amb la Marató. Solidaritza't amb la Marató.